Aquesta nit a Mataró inaugurem un nou espai dins del Festival Poesia i Més, i un festival on presentarem dues actuacions, el poeta Esteve Plantada i Magali Sarri amb Sebastià Gris. I com en tot el festival, doncs, s'omple de gent curiosa, no només amants de la poesia, sinó persones que es volen acostar a nous formats, a noves creacions, a veus emergents, i una miqueta deixar-se endur per un element central del festival, que és la força de la paraula dita davant del públic. Sovint la gent té la idea de la poesia reclosa en un llibre, la intimitat, sobre el jo, i nosaltres reivindiquem la poesia com un element obert, un element que es pot hibridar amb totes les expressions culturals i, sobretot, un element que es pot compartir. No? És a dir, no la poesia com un acte efímer que es fa davant de, que s'executa davant d'un públic molt divers i que el mou, no? Diguem-ne, el mou cap a un altre estat d'ànim. Hola, un, dos, se sent bé? Jo parlaré així. Estarem amb el faristol aquí, amb el d'això, i aniré llegint. Doncs em sembla molt especial, no? Que és un punt de màgia, de... passa alguna cosa especial quan tu estàs dient un vers i una tirallonga de versos que tenen una idea al darrere i que aquesta idea, com per art de màgia, arriba amb no sé quina mena d'ones o de pressentiments o d'emocions al que és l'espectador que t'està veient. Visc en cada paraula mentre reneixo una i una altra vegada en el tacte. Tocar-te és l'amplitud del futur quan es mostra en el tacte que ens era. M'encoro a tu de la manera com s'arrapa la llum a la fugida. La poesia neix per ser cantada, amb una part escènica indiscutible, perquè evidentment no existia la impremta, no existia cap altre mitjà de difusió, i el que necessitaven era crear un ambient prou màgic com perquè allò es anés reproduint, es anés repetint. No? I clar, per això hi havia música, per això hi havia també aquesta part més escènica, més d'interpretació, no? De dir, el dir-se una altra vegada. Per tant, a mi el poesia i més, al més no em sobra gens, al contrari, no? De fet, ja és això, la poesia. Jo crec que la poesia va evolucionant i s'adapta als temps. Vivim en una època en què no te pots aturar ni un minut a respirar. Llavors la poesia se transmet d'aquesta manera. I crec que el rap, que seria més 90s, 2000s, ara el trap reflexa molt bé el que estem vivint. I els poetes d'avui en dia no són gent amb molts diners en espais vocàlics. És gent que viu a la ciutat i que està fins a dalt de... I que no són valorats. I que no se senten valorats, igual. Ha canviat la figura del poeta. I amb paraigua forada i la lluna pel forat. Som molt privilegiades. Exacte. Nosaltres. És que hem pogut estudiar música a Barcelona. Exacte. Sense haver de fer feina per pagar els estudis. Sí, ens és han un comprat privilegi. Instruments. Ens han comprat instruments, ens han tingut accés. A casa. Clar, vull tot dir, això. Són uns privilegis i tot el que feim és una oda en el privilegi que tenim i engresquear la gent que pugui o que per poc que pugui s'hi fiqui. Sí. Perquè és difícil estar en aquell lloc com estem nosaltres. Clar, no, però més que res perquè familiarment has de tenir unes bases que t'ho posin fàcil. Que no hauria de ser així. No hauria de ser hauria així, òbviament. Hauria de ser una qüestió més social. Òbviament. I més accessible, no?, per tothom.